Hola, el meu nom és Martina i s'anem a anar un parell de dies, 2 o 3, de vacances al poble aquesta Setmana Santa. I he pensat fer un vlog. Ens veiem. Què passa? Què? No, no, Dobby, no, Dobby. Dobby. Té caloret, Sí. No, pues a tiempo a trabajar que desde la casa. Ah, a mí te llevaba la cosa esa. Sí. Esto se poda, ¿no? Esto es lo que menos estropeado está. Oli, estic intentant baixar a algun lloc més tranquil per gravar un poquet, però és que el camí està fatal, o sigui que vaig arrasar per moltes més. El xulo que és este paisatge, de veritat, me supera. Si no queda tot això, que no sabeu el que es va a la ratxola. És que clar, això és un vergel. Mira, n'hi ha aulla. Vaig a veure si arriba a la font sense morir en el intento. Chiqui, no! Chiqui! Chiqui! Ai, merda! M'he enganxat. Ai, chiqui! Hòstia! Pues bueno, va a ser que a la font no pase. Bueno, está ahí. Pero creo que una no va a poder pasar. Buah, qué mal está, chiqui. Qué mal está. Oli, estic així en la meva gorra modo Frank de la jungla perquè no se m'enredre el moño en la de zarzes que n'hi ha. No he pogut assentar en la font perquè estava tot ple de fang, perquè han passat les màquines per a tallar, per a desbrossar, i està tot una miqueta fatal. I he trobat l'únic lloc en cement on me podia sentar sense punxar-me el cul, sense fer acupuntura natural, per explicar una miqueta on estem. Estem en la huerta del bellot, que té aquest bellot centenari que he ensenyat al principi. I pues, és un puesto màgic perquè té aigua, té terreny de secar més amunt, tot això és, vos ho juro que és un vergel, o sigui, n'hi ha xarxes per tot arreu, arbres fruiters, és una cosa exagerada, és una passada. Si estiguera en bones condicions, si no estiguera tot tan deixat a perdre, seria molt bonico. He abandonat a mon pare i a ma mare i a José, en la casa perquè va tot ple de merda i sols d'estar dins ja m'entraven picors i m'he vingut a explorar un rato i a veure si grava un poquet. I res, ho estic passant molt bé en el poble, estic menjant molt a gust, estic descansant molt, avui he estudiat una mica, hem passejat, hem pujat fins al Cerro San Jorge, que tu diràs, uau, un cerro, no? Que guai, que divertit. No, així és tot tan pla que el cerro és res, una tonterieta. Però bueno, això. I és una llàstima que no tinga un puesto millor on apoyar el telèfon, perquè és que de veritat que és una autèntica passada el puesto este. Ara igual hauré de pujar, però és que estic molt a gust així. Este és el camí per on he entrat així, tot ple de zarzas. No, ui, se m'ha oblidat totalment com se diu zarzas. Però mira, quina espra més bonica, no hi ha ni un núvol.
I allí, pues, per ahí passa un poc d'aigua, quan està corrent una mica d'aigua, no es veu ben la càmera, però... I ai, lo bonico que està el dia de veritat. Jo estic que m'encisa este puesto, estic de venida. M'encanta, m'encanta. ¡Qué pesado! No te conviene más, tú la recoges. Dice, ¿para qué quiero yo el ganado? Digo, pues por eso te lo dejo. No le decía nada. conclusión. No pienso decirle nada, que no diga nada a su hijo. Entonces ya se acabó. La máquina como la que poníamos ahora. No sé si no es porque mi padre ya tenía problemas de próstata. Sí, es que me canso de verlo. Y yo. Vale. Es un resultado espectacular, ¿eh? Sí, Dos rayitas. Que tenéis una vista aquí espectacular. Esto, mira, cuando te... Y luego pues en invierno tendrá unas cosas, en verano otras. Sí. pueblo que tiene fiestas o Corea o... Al final vi 7 o 8. Sí, pero se aguantaba ahí. Eso es lo que yo... Este te parece muy grande. ¿Para qué? Bueno, n'hem anat d'excursió al riu este matí i després de dinar anirem segurament a fer un parell de visites i ja després crec que se'n tornem a casa. Per cert, podem apreciar la llum, la de pequetes que m'han eixit en estos 2 dies i lo cremada que estic, mira, per favor. Vinc de ficar-me oli i crema en els braços perquè és que... Bueno, per lo menos ja no semblaré que estic morta. És progrés. Bueno, venga, chicos. ¿De qué? Tienen que dormirle. ¿Pero por qué? No sé qué.